Com que el pou no funcionava com hauria d'haver funcionat, van anar pujant fang del pou, perquè el pou, pel que sigui, segurament estava col·lapsat a baix de tot, per això va fallar, pujava amb fang. Aleshores, doncs, aquí s'hi va acumular com mig metre de llots. Per molt que hi hagin posat aigua neta i que hàgim netejat, que s'hagi netejat el pou, perquè es va fer netejar el pou, tot i així sempre queda una mica de solatge, que clar, al tirar aigua nova, doncs, i les tuberies també, com que han estat bastants dies funcionant amb fangs, clar, tot això s'ha de regenerar. Jo crec que no pot trigar massa, que quedi regenerat. És una situació d'emergència i s'ha de ser conscient. Sí que vivim en llocs residencials, la gent està habituada doncs, a tenir un petit hort, a tenir una piscina, moltes persones a acumular aigua amb els jubs o amb dipòsits. Hem de mesurar-ho, s'ha de mesurar perquè tot això es recuperi, perquè malgrat que sembli que enguany ha plogut molt, la situació de sequera segueix. El pantà que tenim està a l'1,7%, me sembla, de capacitat. No tenim l'aigua que volem. A més, si tots tirem molt de l'aigua, no serà sostenible. La primera emergència, que va ser el cap de setmana passat, crec que van pujar 135 o 140.000 litres d'aigua que es van consumir molt ràpidament. I després el pou no podia, clar, el pou de llavors no, com que treu poca aigua, a més surt tèrbola, no va acabar de funcionar i per això després es va activar una altra vegada l'emergència de parar el pou i omplíem netejar el pou i omplir amb cisternes. Amb el que va d'aquests 2 dies s'han portat més de 500.000 litres d'aigua. En fi, s'ha de ser sostenible i s'ha de ser raonable amb el consum, perquè si no això és molt car. Portar cisternes d'aigua, funcionar com a emergència és molt car. La cativera té totes les obres fetes, està tot urbanitzat, els carrers, voreres, llum, telèfon, clavegueram. Té el problema de l'aigua, d'assegurar-se el subministrament d'aigua. Doncs aquest és un dels problemes pel qual, de moment, jurídicament no ens han autoritzat a recepcionar la urbanització. S'ha d'assegurar aquest subministrament.